Hola i campetos, com esteu? Us comento que comencem un cicle de trobades en grup aquí, a Coespai Viu, a Vilafranca. Aquestes trobades porten el títol Fem Cercle i comencem el dimarts dia 6 de setembre amb el títol Sexe Jo. En aquest cas proposo una trobada per a dones de totes les edats, però sobretot enfocada a dones de mitjana edat, que seria el meu cas, i en el qual ens podem trobar i compartir experiències relacionades amb el tema de la sexualitat, amb tots aquells tabús i amb totes aquelles situacions en les que ens podem trobar. Per exemple, en el meu cas us vull explicar una anècdota que m'ha passat, això és cert, no? Per exemple, doncs, tinc una amiga que té un fill adolescent i quan va saber que jo, fa un temps, vaig començar a conèixer una persona, tenir una parella nova, després d'un temps, es va fer uns ulls com a taronges i va dir: com, una parella? No? És a dir, va fer un comentari d'aquest estil, no? És a dir, com si persones de la meva edat no poguéssim explorar o tenir aquesta vessant en les nostres vides. No? Com si a banda de ser la mare de, no pogués ser també la Maria, en aquest cas, no? Com una dona amb la seva pròpia també identitat i sexualitat. Ja sigui això, potser t'ha passat que també estàs en la fase de menopausa o premenopausa, amb tots els canvis corporals que això impliquen, i potser això també et fa sentir d'una manera determinada, o potser et fa sentir més por a l'hora d'establir una nova relació. És a dir, segur que tu tens moltes experiències per compartir. Doncs ofereixo això, un espai per compartir en grup i per enriquir-nos les unes de les altres i veure que tot allò que em passa a mi potser et passa a tu. I aleshores, a partir d'aquí, entendre que si ens passa a totes, potser puc acceptar-ho, puc traspassar-ho i em puc donar permís a viure d'una manera més saludable i com em mereixo. Si és el teu cas, si vols compartir, si saps que et mereixes aquesta oportunitat de gaudir de la vida i de la teva sexualitat, fes la reserva de la teva plaça. T'hi espero. Gràcies.